Què és el complement circumstancial? Saps quins tipus de circumstancials hi ha i com es pronominalitzen? Els famosos pronoms febles. També pot ser que tingues dubtes sobre com el pots diferenciar d'altres complements, com ara el predicatiu o el de règim verbal. En el vídeo d'avui respondré aquestes preguntes i moltes més. Comencem! Abans de res, què és un complement circumstancial? Els complements circumstancials, també anomenats adjunts, aporten informació sobre algunes circumstàncies en què es produeix l'acció del verb, però no solen ser indispensables perquè l'oració estiga ben construïda. Al llarg del vídeo veuràs que faig servir la sigla CC per referir-me a aquest complement. Et mostro un exemple a la pantalla perquè entengues a què em refereixo quan parlo de circumstàncies. Els dissabtes, la Pepita neteja a casa seva alegrement. El verb netejar en té prou amb la presència de la Pepita i casa seva, per ser una oració gramatical, per tindre sentit. La Pepita és el subjecte, la persona que fa l'acció, i casa seva és el complement directe, la cosa que neteja. Que neteja? Casa seva. És per això que els complements, els dissabtes i alegrement, són admesos pel verb i són correctes, però no són necessaris. Sense dir quan neteja a casa seva, els dissabtes, o com neteja a casa seva, alegrement, l'oració és completa i gramatical igualment. Llavors, què són aquests dos elements? Són complements circumstancials que aporten informació sobre circumstàncies en què té lloc l'acció del verb. En aquest cas, un complement circumstancial de temps, els dissabtes, i un complement circumstancial de manera, alegrement, sí? Per tant, els complements circumstancials es poden resumir de la manera següent. 1. Són elements optatius del predicat. Si els eliminem, no passa res. 2. En pot aparèixer més d'un dins de la mateixa frase, com veus a l'exemple de la pantalla. Això no passa amb altres complements, com el directe, per exemple. I 3. Són més o menys mòbils dins de l'oració, perquè afecten tota la frase, no un element en concret. Per exemple, podria dir la Pepita neteja a casa seva alegrement els dissabtes o els dissabtes la Pepita neteja alegrement a casa seva. Tenim certa llibertat de moviment segons quina informació volem ressaltar. Molt bé, ara ja ha quedat clar que és un circumstancial, no? Per cert, no sé si saps que este vídeo sobre el complement circumstancial pertany a una sèrie de vídeos sobre funcions sintàctiques que són d'allò més útil si estàs estudiant català. Trobaràs els vídeos de totes les funcions en una llista de reproducció anomenada Funcions sintàctiques. I també et deixaré alguns enllaços a la descripció. Et recomano que els mires. Tens tot el contingut en vídeo i per escrit al blog. Espero que t'ajude. I si és així, no t'oblides de deixar-me un m'agrada i subscriure't al canal. T'ho agrairé molt. Bé, continuem. Llavors, quins tipus de complements circumstancials hi ha? Hi ha diversos tipus de circumstancials: de lloc, de temps, de manera, de quantitat, de companyia, d'instrument, de causa i de finalitat. Vegem-ne alguns exemples. Veuràs que és molt senzill d'entendre. Aquí anirem una mica més ràpid. Comencem pel complement circumstancial de lloc, que respon a la pregunta on i expressa el lloc, com diu la paraula. Aquest any viu a la residència universitària amb la Laia. On viu? A la residència universitària. Este és el complement circumstancial de lloc, sí? Continuem amb la mateixa oració. Ara busquem el circumstancial de temps, que respon a la pregunta quan. Quan viu a la residència? Aquest any. Per tant, aquest any és el circumstancial de temps. I un complement més amb la mateixa oració, el circumstancial de companyia, que expressa amb qui es fa l'acció del verb, qui acompanya en l'acció, amb la qual cosa podem dir que respon a la pregunta amb qui. A veure si el trobes. A l'oració de la pantalla, la persona amb qui viu és la Laia, sí? Circumstancial de companyia. Què més? El complement circumstancial de manera, que respon a la pregunta com es fa aquella acció que expressa el verb. Llegeixo l'exemple de la pantalla. He escrit la carta ràpidament amb un bolígraf vermell. Com l'he escrit? Ràpidament. Aquí l'adverbi ràpidament és el circumstancial de manera. I si et pregunto amb què he escrit la carta? Amb un bolígraf vermell. Aleshores tenim un complement circumstancial d'instrument. Indica quina cosa s'utilitza, quin instrument, per dur a terme l'acció del verb. En aquest cas per escriure. Com hem vist, respon a la pregunta amb què.
Ja veus que en les dues oracions d'exemple que t'he mostrat ara hi ha més d'un complement circumstancial en una mateixa frase. Això és possible, com et deia al principi del vídeo, a diferència del que passa amb altres funcions sintàctiques. És com si els circumstancials ens permetessin afegir diferents vagons a un tren, no? Afegir diferents peces d'informació addicional. Bé, continuem amb una nova oració. Tenim també el circumstancial de quantitat, que respon a la pregunta quan, amb T final. Podem dir que col·loquen en una escala de graus o de valors l'acció del verb. Fixa't en l'oració següent. M'agrada molt aprendre idiomes per poder-me comunicar. El verb és agradar. Quan m'agrada, en una escala de gens a moltíssim, m'agrada molt. Aquí assigno un grau molt alt a l'acció del verb, d'acord? Circumstancial de quantitat. En esta mateixa oració hi ha un circumstancial de finalitat. L'has trobat? El complement circumstancial de finalitat indica amb quina finalitat, amb quin objectiu, es du a terme l'acció del verb. Respon a la pregunta per a què. Per a què m'agrada molt aprendre idiomes? Per poder-me comunicar, sí? Este és l'objectiu. I ara canviaré la part final de l'oració per mostrar-te un exemple de circumstancial de causa, que és l'últim tipus. M'agrada molt aprendre idiomes perquè em diverteix. El complement circumstancial de causa respon a la pregunta per què, no per a què, com el de finalitat que acabem de veure. Compte! Este complement expressa el motiu, la causa per la qual es produeix l'acció del verb. En aquest exemple, el motiu pel qual m'agrada aprendre idiomes és que em diverteix. Com anem? Ha quedat tot clar? Llavors passem a un tema que potser et fa tremolar, o potser no, qui sap. Com en tots els vídeos de funcions sintàctiques, no hi poden faltar els pronoms febles. Quins són els pronoms febles de complement circumstancial? Si has vist el vídeo del complement de règim verbal, i si no te'l recomano, te'l deixo a la descripció perquè el puguis mirar després, els pronoms febles de complement circumstancial funcionen pràcticament igual que els de complement de règim verbal. Bàsicament, tens dues opcions. El pronom en i el pronom i, h-i. De què depèn que tries un pronom o l'altre? Depèn de la preposició que encapçala el complement i també del tipus de complement. Ara ho veurem. Et mostro la taula de pronoms febles de complement circumstancial a la pantalla. Esta taula la tens a l'article del blog i podràs accedir directament des de l'enllaç de la descripció, així que no patisques. Bé, com et deia, depèn de la preposició. Els complements circumstancials introduïts per la preposició de s'han de substituir pel pronom en. Per exemple, torno de Blanes? No, no en tornis, perquè el complement circumstancial de lloc de Blanes està introduït per de, d'acord? I els circumstancials introduïts per la resta de preposicions, és a dir, qualsevol que no siga de, s'han de substituir pel pronom i. Fixa't en l'exemple. Aniràs a València? Sí, demà hi aniré. Perquè el circumstancial a València va introduït per la preposició a. És fàcil, no? Compliquem una miqueta més, no molt. Et comento un parell d'excepcions. El complement circumstancial de manera o de mode, com vulguis dir-li, sempre s'ha de substituir per i, encara que estiga introduït per la preposició de. Llegeixo l'exemple. Saps caminar de genollons? De genollons és la manera com es camina. No, no hi sé caminar. Tant és que la preposició siga de, farem servir sempre i, d'acord? A la taula ho pots veure clar. Esta és la primera excepció. La segona és que els complements circumstancials de temps, causa i finalitat no es poden substituir per cap pronom. Si jo dic, ahir vaig pujar al Tibidabo, no és possible substituir el complement circumstancial de temps ahir. Hi ha de ser de manera explícita. No podria dir en vaig pujar al Tibidabo o i vaig pujar al Tibidabo per substituir el temps, la paraula ahir. Et recordo que tot això ho tindràs per escrit a l'article del blog per si algun aspecte no t'ha quedat clar o se t'oblida i després no saps on trobar-ho. Molt bé, ja estem arribant al final del vídeo i ara vull parlar-te d'un dubte molt comú. Quina diferència hi ha entre el complement de règim verbal i el complement circumstancial? Això ho hem vist al vídeo del complement de règim verbal, però ho repassem ràpidament. Primera diferència, el de règim sempre va introduït per preposició, excepte quan es produeix el fenomen de caiguda de preposició, que t'explico en un altre vídeo que et deixaré per aquí baix. El circumstancial pot portar preposició o no portar-ne. Segona diferència, i la més important, el complement de règim verbal és imprescindible, no el pots eliminar. Si ho fas, l'oració no tindrà sentit.
El verb queda coix perquè necessita aquella informació. En canvi, el circumstancial és prescindible. Si l'elimines, no passa res. L'oració continua tenint sentit perquè el circumstancial aporta informació addicional, no necessària. Llegeixo l'exemple. A la columna de l'esquerra, complement de règim verbal. Els avis col·laboren amb el restaurant. Quin és el complement introduït per preposició? Amb el restaurant. No puc eliminar-lo i dir els avis col·laboren, perquè aquesta informació és imprescindible per al verb. Col·laborar amb algú. Sempre hi ha d'haver un complement introduït per la preposició amb, veritat? Per això és un complement de règim verbal. Ara mira l'exemple de la columna dreta. Els avis dinen al restaurant. Aquí puc eliminar el complement al restaurant i l'oració continua sent gramatical. Puc dir els avis dinen. Per què? Perquè el restaurant és una informació addicional que donem sobre el lloc on dinen, però no és necessària. Puc dir on dinen o no dir-ho i l'oració continua sent completa, perquè el verb dinar no exigeix preposició. Per tant, aquí tenim un complement circumstancial. S'ha entès? Perfecte, ara ho comprovarem. Per acabar, vull que fem un exercici ràpid. Tot seguit et mostraré algunes oracions amb complements circumstancials i hauràs de fer tres coses. Primer, identificar el complement circumstancial. Segon, dir-me de quin tipus és. I tercer, substituir-lo per un pronom si pots. Com sempre, ja saps que si necessites més temps per pensar, pots posar el vídeo en pausa abans que diga la resposta correcta. Som-hi! Exercici 1. Llegeix l'oració de la pantalla. He menjat un entrepà al tren. Sabries identificar el complement circumstancial? Tens un moment per pensar-ho. Quan ho tingues, pensa quin tipus de circumstancial és, de temps, de manera, de lloc, etc. I per acabar, mira si el pots substituir per un pronom feble i quin pronom. Et dono uns segons. Ja ho tens? El complement circumstancial és al tren. Respon a la pregunta on. On he menjat l'entrepà? Al tren. És un circumstancial de lloc, d'acord? I ara, per quin pronom l'hem de substituir? Recordes la taula de pronoms, que n'hi havia dos? Les dues opcions que tens són en i i. En este cas, el pronom és i, perquè el sintagma va introduït per una preposició diferent de de. Està clar? Continuem. Exercici 2. Llegeix l'oració de la pantalla. Estudiaré català a la nit. Quin és el complement circumstancial? Et dono un moment. Quan el tingues, pensa quin tipus de circumstancial és, de lloc, de manera, de temps. I per acabar, mira si el pots substituir per un pronom feble. Tens uns segons més. Ja està? A veure si l'has encertat. El complement circumstancial és a la nit. Respon a la pregunta quan. Quan estudiaré català? A la nit. Per tant, és un circumstancial de temps. Fàcil, no? I ara, per quin pronom l'hem de substituir? Aquí no sé si has caigut a la trampa o no. Recordes que quan parlava de les excepcions t'he dit que els circumstancials de temps no es poden substituir? Aquí en tens un cas. Este a la nit no el podem substituir, tant és que la preposició siga de o no. Així que no aplicarem la substitució pronominal. Tercer exercici. He ballat un tango amb el Robert. Busca el complement circumstancial. Mira de quin tipus és i si es pot substituir, substituïs-lo per un pronom. Tens dos segons més i et dic la resposta. El circumstancial és amb el Robert. Si dic he ballat un tango, sense el circumstancial, la frase és gramatical. Amb este circumstancial aporta informació addicional, sí? I quin tipus de circumstancial és? Com que respon a la pregunta amb qui, és un circumstancial de companyia. L'has encertat? I ara el pronom, el podem substituir? Sí, perquè els de companyia no són una de les excepcions. El podem substituir pel pronom i. I he ballat un tango. Per què? Perquè el complement va introduït per am, que és una preposició diferent de de. I quart i últim exercici. Llegeixo l'oració en veu alta. Venia de casa dels avis. Quin és el complement circumstancial? De quin tipus és? Este és fàcil. I per acabar, mira si el pots substituir per un pronom feble i quin pronom. Pensa-ho durant uns segons. Posa el vídeo en pausa, si cal. Ja està? Ho has decidit? Et dono la resposta. El complement circumstancial és de casa dels avis. Respon a la pregunta d'on? D'on venia? De casa dels avis? És un circumstancial de lloc. No hi ha cap dubte, no? I ara, per quin pronom el substituiràs? Pensa-t'ho bé. Torna a visualitzar la taula de pronoms. Les dues opcions que teníem eren en i i.
En este cas, el pronom és en, perquè el sintagma va introduït per la preposició de. I hem dit que quan va introduït per de, el pronom és en la resta de casos és i, sí? Molt bé, ja ho tenim. Si vols practicar una mica més, fes els exercicis que t'he preparat a l'article del blog sobre el complement circumstancial. Trobaràs tots els enllaços a la descripció. Gràcies per escoltar-me, per intentar entendre'm i pel teu suport. Subscriu-te al canal si encara no ho has fet i ens veiem al pròxim vídeo de Parlem d'escriure en català.